Avui, des de Compromís, li preguntem pel full de ruta del Consell en el context actual. Este context que està marcat i ha d'estar marcat per tres grans prioritats. La primera, les restriccions, necessàries per a salvar vides. La segona, les ajudes, necessàries per a compensar els sectors afectats. La tercera, la vacunació, imprescindible per a superar este malson. Parlaré d'aquests tres àmbits i plantejaré tres propostes concretes en cadascun d'ells. I començaré per una evidència. Senyor president, ja ho ha dit vostè, senyories, les restriccions funcionen. Les restriccions salven vides. A ningú li agrada haver de limitar la vida de la ciutadania o tancar algunes activitats econòmiques, però des de l'inici de la pandèmia i arreu del món ja hem vist el que funciona i el que no funciona. I ho estem tornant a comprovar així en la nostra terra. La incidència acumulada està baixant. Hem passat des de 10.000 casos que teníem diaris als 3.000 d'ahir. I a poc es redueixen els ingressats, les persones en la UCI. I això vol dir que en uns dies també baixaran les persones que perden la seva vida. I tot això, senyories, no és casualitat. Aquesta millora és gràcies a l'esforç col·lectiu de tots i totes les valencianes que dia a dia fan sacrificis per a lluitar contra aquesta pandèmia. A mi el que em sorprèn, senyor president, és com les dretes critiquen aquestes restriccions i fins i tot li van fer una visita al Palau oferint-li el seu suport per a que no aplicara restriccions. I jo em pregunto, quina era l'alternativa? Que s'aturaren més les UCIs? Que hi haguera més ingressats? Que en lloc de 100 morts al dia en tinguem 200 o 300? Per què les dretes no han donat suport així a coses que estan fent els seus companys en Castellà i Lleó, per exemple? Pot ser perquè allà els seus companys prioritzen salvar vides. Pot ser siga per això. Però, senyor president, també hem de dir-li a la gent una veritat incòmoda. Ens queda molt de camí. Ens queda molt de camí. No és el moment de salvar ponts en març ni de salvar la Setmana Santa. No és el moment de deixar via lliure al virus. Per això la nostra primera proposta. Molt de compte en la futura desescalada. Esgotem el marge que tenim com a autonomia en les nostres competències i continuem reclamant al govern central un decret d'estat d'alarma que ens doni més instruments per a lluitar contra el virus. Perquè, com s'ha demostrat, les restriccions funcionen, les restriccions salven vides. El segon tema del que vull parlar són les ajudes, perquè també està clar que aquestes restriccions tenen uns perjudicats. Entre altres, trobem alguns sectors econòmics, bars, restaurants o gimnasos, però també tots els treballadors que formen part d'aquests negocis. Per això, és molt encertat que la Generalitat hagi impulsat un pla Resistir amb 400 milions d'euros en ajudes. És un encert, però necessitem més. I ahir ha d'entrar el govern central, amb ajudes directes als sectors, però també fent-nos arribar més recursos a les comunitats autònomes. Com saben, durant la primera onada, es va fer arribar a les comunitats autònomes vora 16.000 milions d'euros amb uns criteris que primaven a les zones que havien patit més el virus, com ara Madrid. I per això a nosaltres ens van tocar menys diners. Per què es va crear aquest fons en la primera onada i no es crea aquest fons en una tercera ona? I estem tenint més ingressats en les UCIs, més despesa sanitària que en la primera ona. I així la nostra segona proposta. Hem de reclamar un nou fons sanitari que repartisca amb els mateixos criteris sociosanitaris. Per això, senyor president, presentarem una iniciativa en aquestes Corts per a dir-li al govern central que el que valia per a la primera onada, que va castigar més a altres territoris, també ha de valdre per a aquesta tercera onada que ens està colpejant tan durament els valencians i les valencianes. I el tercer tema que marcarà el nostre futur són les vacunes. Llevat d'alguns desajustos, tant el nostre país com Espanya, la vacunació avançava bé, anàvem bé. El problema són dels països que estàvem vacunant amb més eficiència, però tenim un problema, falten vacunes. Falten vacunes perquè en lloc d'apostar per lo públic, des de la Unió Europea, s'han posat diners públics en grans multinacionals, perquè en lloc d'apostar per patents obertes s'ha convertit la cura de la Covid en un gran negoci. La Unió Europea és tan necessària com millorable. Els fons europeus són positius, però no són ese new deal que necessitem. Què passarà quan torni a estar en vigor el pacte d'austericidi? Som uns territoris que ens juguem més en la deriva europea dels pròxims anys. I per això la nostra tercera proposta. Proposem que per primera vegada en la nostra història activem el mecanisme de l'article 185 del Reglament de les Corts i exercim el nostre dret de petició davant del Parlament Europeu. Traslladem l'Agència Valenciana a Europa. Posem els drets de les persones per davant dels interessos de les grans multinacionals. Senyor president, no hi ha varetes màgiques davant de la pandèmia, però sí que hi ha polítiques públiques que funcionen. Restriccions, ajudes i vacunes. Persistim en aquesta línia, perquè moltes vides depenen d'això. Moltes gràcies.